Ràdio Godella, 98.0 FM i radiogodella.com. A Ràdio Godella, La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmiques i amics i moltes gràcies per tornar a elegir-nos i tornar a escoltar La Represa, un programa de trellat. Este és el nostre segon programa, el primer després del pilot que vàrem fer, i una vegada més tenim així una nova entrevista, una persona que creiem que ens va portar molt de trellat. Molt bona vesprada a tots i així estem esperant al nostre convidat, que com sabem sempre li convidem a que s'autopresenti, així que li donem pas directament. Bueno, pues bon dia per la vesprada, com has dit tu, Quico. Jo sóc Amadeu Mezquida, sóc politòleg, tinc 29 anys, vaig néixer el 1986 a la ciutat de València. I bueno, vinc així a parlar un poc d'actualitat política i també per a parlar un poc d'un treball, un llibre que llançaré d'ací poc i a que me feu les preguntes que considereu. Pues en primer lloc anem a començar amb una pregunta que li solen fer a totes les persones que venen, en principi relacionat amb el camp en el que treballen i un poc biogràfica, podríem dir-la d'alguna manera. I la primera pregunta, la primera qüestió és com et fas valencianista o com... Perquè tampoc el valencianisme, saben, si és una cosa que es fa, és nice, pren consciència. Llavors, quin és el moment que tu decidis que és la via política que tu tries? Bueno, n'hi ha gent que diu que el valencianisme és com un cuquet, no?, que t'entra dins i una vegada t'entra ja no se'n va. Sí que hi ha gent que per tradició de la seva família i dels seus pares li han inculcat pues, una visió del món més en clau valenciana. Jo, a pesar d'haver nascut en el si d'una família valencianoparlant, del sud de València, de la Fonteta de Sant Lluís, on diguem-ne... Les qüestions culturals valencianes han estat sempre molt presents. La veritat és que a nivell polític no hi havia una conscienciació valenciana, no? I a mi m'agrada utilitzar el concepte del valencià conscient, més que a lo millor nacionalista o valencianista, encara que valencianista també m'agrada, però crec que la millor manera de definir-ho és valencià conscient, no? Arriba un moment en la meva socialització, al voltant dels... entre els 16 i els 18 anys, que comencé a qüestionar-me certes realitats, no?, que veig al meu voltant, de com funciona del model d'estat, de el paper que juguen els valencians en el conjunt de l'estat. I és curiós perquè jo partís d'un posicionament molt espanyol, per dir-ho així, no? O sigui, jo, el primer moment en el que comencé a preocupar-me per aquestes qüestions és precisament perquè veig que Espanya té problemes d'encaix en alguns territoris, com pot ser, per exemple, Catalunya o el País Basc, i diguem-ne que la meva recerca a través d'internet i de tot això comença precisament en busca d'una solució a aquest problema d'encaix que té Espanya i com podem fer perquè els diferents territoris que integren l'estat espanyol puguin sentir-se còmodes. A partir d'aquesta recerca pues, comencé a trobar articles i llibres que parlen sobre el nacionalisme català, el nacionalisme gallec, el nacionalisme basc, i arriba un punt en què dic... pues, collons, resulta que aquesta gent part de raó té, no? Com a mínim és una visió diferent a la que jo sempre havia escoltat a través dels mitjans de comunicació, a través de la premsa, a través dels meus companys de classe, de la gent, dels meus amics, de la meva família, i comença a veure que hi ha altres maneres d'entendre la identitat que són, des del meu punt de vista, molt més integradores o molt més plurals de lo que, en principi, l'Espanya oficial, per dir-ho així, ens vol fer creure, no? O diguem-ne, l'Espanya oficial estableix una manera de ser espanyol que no té per què ser l'única, i d'alguna manera això és una crítica que en el llibre també la faig, a aquesta manera unívoca que sembla que hi ha d'entendre l'espanyolitat, quan en realitat Espanya, i més actualment amb tot el tema de la immigració i tot el tema de les onades migratòries que hem tingut en els últims anys, a banda de la pluralitat interna que ja tenia, pues és un estat molt ric culturalment, molt ric lingüísticament, i me costa entendre que un estat que té aquesta riquesa no la fiqui en valor, no la sàpiga ficar en valor, no? I este pas que dones cap al valencianisme, en principi tens clar que vols entrar al bloc, baralles diverses opcions, o en principi identifiques al bloc com el partit que mostri ese valencianisme per el que tu...
Pues en un principi, a veure, no me plantege militar en cap lloc, no? Diguem-ne que jo era un valencianista en l'armari i el que faig pues, és, bueno, parlar-ho en la gent de més confiança, en els meus amics, quan hi sent temes de política, pues, sempre jo dic, ja, però bueno, i la qüestió valenciana, tal, i sempre intento ficar-la damunt la taula, no? Crec que se dona un punt d'inflexió, que és quan jo entro a la universitat, en la carrera de Ciències Polítiques, on conec a gent pues, de molt diversa ideologia, hi ha gent des de quasi extrema dreta a gent d'extrema esquerra, gent més valencianista, gent més espanyolista, i comences, diguem-ne, a contrastar i a formar-te la teva pròpia opinió ja d'una manera més seriosa, no? També pues, ja tens 18, 19, 20 anys i la cosa comença ja a quallar, la teva personalitat, la teva també personalitat política se comença a formar. I és a partir d'aquest moment, quan en companyia d'altres companys de la carrera, comença a sorgir la idea de que si nosaltres tenim este posicionament que és minoritari des de la societat i que i volem d'alguna manera que aquests posicionaments siguin majoritaris i tinguem més ressò, pues n'hi ha que implicar-se políticament, no? És en aquest moment quan donem el pas i el pas és al bloc perquè, diguem-ne, és l'única força política que en aquest moment té un posicionament paregut al nostre, o diguem-ne, on nosaltres podem sentir-nos còmodes i que és la força majoritària en aquest sentit, no? Des d'aquest posicionament, que és el posicionament en clau valenciana de València Conscient, no? I llavors comences en el bloc jove, si no m'equivoque, sobre el 2005-2006? 2006, en octubre-novembre de 2006 és quan m'afilie i hasta el dia d'avui. I què ens pots contar d'aquest primer bloc jove? Quines responsabilitats vas agafar o quin... Bueno, al principi diuen que quan entres al bloc enseguida te donen tres o quatre càrrecs, perquè com en aquell moment sobretot eren poca gent i hi havia molta feina a fer i poques mans, no? Bueno, la meua primera impressió del bloc jove és que per fi trobava un espai on hi havia gent que pensava com jo o paregut a mi, on li tenia les mateixes inquietuds que jo i també n'hi havia gent de les mateixes inquietuds, però també hi havia molta pluralitat i molta diversitat i molts punts de vista, no? I això també te serveix un poc per a... Jo crec que quan entres en una organització política democràtica on la pluralitat és entesa com de manera positiva, també te forma com a demòcrata, no? T'ensenya a respectar, t'ensenya a tolerar, t'ensenya a empatitzar en altres posicionaments i en altres persones que tenen altres punts de vista que potser tu no havies valorat i entre tots, diguem-ne, se va fent algo que, a més, en este cas, ha anat creixent amb el pas dels anys. I aquest primer bloc jove en el que jo entre pues, és un bloc jove on, pues, per exemple, el secretari general és Pere Fuset, que actualment és regidor de Cultura Festival a l'Ajuntament de València i portaveu del grup municipal Compromís, en el qual ara estic treballant. Per tant, diguem-ne que la meva trajectòria ha sigut sempre pues d'estar al costat de la gent que jo pensava que estava fent coses positives per al moviment i per al país. I ese bloc jove va evolucionant, avui en dia és Joves de Compromís. Joves PB Compromís. Joves PB Compromís. I la evolució que tu has relatat més era poca gent i com es va gestionant ese augment de gent en el que arriba avui és que és Joves del País Valencià. Vull dir, quan t'entraràs tu aproximadament, sabries donar una xifra aproximada de quanta gent éreu activa, per dir-ho de la forma? Pues, a veure, gent activa. Pues, per exemple, quan se convocaven les assemblees nacionals, que ja en aquella època se feien coincidir en les trobades de formació que se feien, que això se continua mantenint, pues, podien juntar-nos entre 30 i 40 persones. Persones actives en tot el país segurament serien això, al voltant de 30-40. Això va creixent a poc, també perquè el bloc jove hi ha algunes coses que s'han fet molt bé, per exemple, el treball que s'ha fet en els Consells de la Joventut i en el Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, i ha sigut una organització que, de cara a l'associacionisme juvenil, sempre ha donat molt bona imatge, en el sentit de que hem donat molta importància a la formació, però també hem donat molta importància a la vessant lúdica, no? Al final som joves i també necessitem espais per a socialitzar-nos, per a passar-nos-ho bé i per a aprendre passant-nos-ho bé, que crec que és una de les coses que en la vida sempre va bé, no? Millor aprendre aixina que no en els colzes, en la taula i mirant un llibre. I la radiografia actual del que ve a ser avui en dia Joves del País Valencià, com... Pues jo crec que en 2011,
la consolidació de Compromís com a projecte polític que va obtindre molts bons resultats en aquell moment, va obtindre 6 diputats i 3 regidors en València, per exemple, que és la ciutat de la que jo vinc, sí que se va donar un salt quantitatiu en el bloc jove en aquell moment, perquè se va passar de tindre una militància del voltant de 200 persones, 250, a tindre més de 400 persones. Molts col·lectius a nivell comarcal i local van començar a activar-se i se va crear una xarxa de joves de nord a sud que va fer que la cosa fera també del salt quantitatiu se passara també al salt qualitatiu, no? I que les trobades foren més nombroses al llarg de l'any, les activitats que se feien, les campanyes, també els concerts que se fan, tot, diguem-ne, va creixent en funció també de la crescuda en quant a militància, en quant a persones afiliades que participen del projecte. I jo crec que també va haver un xicotet despertar en aquell moment, en l'any 2011, amb el 15M, amb la Primavera Valenciana, que això ja va ser principis de 2012, que va fer que molta gent, una nova fornada de gent més jove, que seria més jove que nosaltres, per exemple, que ara tindran pues, 20 i pocs anys, pues, entengueren la importància de que la realitat ve donada, però nosaltres tenim la capacitat de canviar-la, no? I tenim la capacitat d'influir. I això va fer que molta gent donara el pas a participar en política, i a més participar en política d'una manera molt transversal, molt participativa, perquè el Bloc Jove en el seu moment, 18 Joves PV, és una organització assembleària on les decisions se prenen de manera col·lectiva, de manera consensuada entre tots, i on qui vol participar troba l'espai per a participar, no? Abans comentàvem tota la quantitat d'activitats que s'ha fet, no? Has comentat que quan ho entrava al Bloc Jove poc o menys que acabava tenint 3 o 4 càrrecs, sí, perquè hi havia massa coses a fer. Sí, hi havia molt per fer. Però abans de la Primavera Valenciana va també un grup de joves, bàsicament vosaltres, vau fer una altra cosa també que prou important a nivell de canviar un poc la societat, que va ser la participació del valencianisme, i diré més, del valencianisme democràtic en la processó cívica del 9 d'octubre. Com eixa xicoteta bogeria, no? Perquè ara si pots també mos comentaràs com ha canviat la processó cívica del 9 d'octubre des de l'any 2007, per exemple, a l'actualitat. Ixa bogeria com va néixer? Pues ixa bogeria va néixer de la inquietud d'uns joves que van voler canviar les coses. Van voler no resignar-se a que la realitat és com és i no se pot canviar. Nosaltres, bueno, en aquell moment estem parlant del 2007, jo era secretari comarcal del Bloc Jove en València, i això en realitat comença en 2006, perquè en 2006 un altre company i jo anem a la processó cívica i anem a veure-ho des de fora, no? I el que ens trobem allà pues, és el dia de l'orgullo facha. O sigui, això és el que ens trobem allí. Allí n'hi ha feixistes de tots els colors, en totes les banderes, però tots d'extrema dreta o dreta. O com a mínim, òbviament, la processó té dos parts, de la part institucional on va la gent de l'Ajuntament, la gent de la Generalitat, els càrrecs institucionals, i després, darrere de la senyera, van els partits, les associacions, les entitats. El problema és que aquesta segona part s'havia convertit en això que vos estic comentant, no? Nosaltres quedem pues, molt decebuts, no? De que el dia de tots els valencians i totes les valencianes, l'acte més important que se fa, que és la processó cívica de València, fora això. I en aquest moment, en una reunió del col·lectiu de joves, us ho plantegem, no? Diguem, mireu, hem anat a veure això, ja això està així, i nosaltres pensem que això no pot ser, que totes les organitzacions, siguen valencianistes o no ho siguen d'esquerres o siguen de dretes, però democràtiques, que tots els demòcrates tenen que tindre cabuda en el 9 d'octubre. O sigui, no pot ser que siga un acte segrestat per l'extrema dreta i que les poques ocasions, clar, comencem a investigar i veiem que en el passat organitzacions democràtiques havien intentat participar. O organitzacions democràtiques, no vull dir que... segurament alguna organització de les que anava era democràtica, no? Però era democràtica de dreta a dreta, no? Del fenomen que anomenem blaverisme, i per tant, això sí que hi havia certa tolerància, no? Però allí qualsevol, no sé, un PSOE allí no hauria pogut estar, per exemple, no? I comencem a investigar i veiem que en el passat ja s'han fet intents, sobretot per part del valencianisme progressista, d'assistir a aquesta processó, que han sigut puntuals en moments determinants i volem, d'alguna manera, recuperar aquesta participació del valencianisme progressista en la processó cívica per a obrir-lo
a tota la ciutadania, obrir-lo en el sentit de, bueno, si nosaltres anem i podem estar, més gent pot estar, de qualsevol partit o de qualsevol entitat. I aquest primer any, que va ser en 2007 quan anàrem, pues, vam ser 15 persones. Dins del nostre partit pues, no hi havia tampoc molta receptivitat cap al tema, perquè sabien en el que s'havia convertit aquest acte. I a tot això, vull dir, per a contextualitzar un poc el tema, aquest acte s'havia convertit en això, diguem, des de la transició. Bueno, jo tampoc ho sé. Sé que en l'any 77 va haver una gran manifestació de llibertat, amnistia, estat d'autonomia, i després vingué la batalla de València, i com a conseqüència de la batalla de València, l'acte institucional, diguem-ne, se'l va quedar la dreta. Les organitzacions d'esquerres i valencianistes i nacionalistes van fer la seva manifestació per la vesprada, i diguem-ne, se va produir aquesta fractura, no? De jo por la mañana i tu por la tarde, i així no nos vemos i no nos molestamos, no? Però, clar, la realitat és que l'acte oficial i l'acte institucional és el del matí. I l'acte que en teoria representa tots els valencians i valencianes és el del matí. I per tant, quan nosaltres érem valencians i valencianes, érem demòcrates i volien celebrar el nostre dia, vam decidir que nosaltres teníem que estar allà. Allà que es va manar 15 persones en una pancarta, l'experiència, pues, la primera vegada, pues, va ser de passar molta por, perquè allí passes por física, vam ser insultats, vam ser xiulats, no va haver agressió perquè així eren corrents, si no ens haguessin agredit. Sí, jo estava allí i me'n recorde una correguda cap a un autobús de línia. Que... Això va ser el segon any. Això va ser en 2008, que la policia ens va evacuar cap a un autobús de l'AMT, i després hi havia un grup de simpàtiques persones que mos perseguien en navaixes darrere l'autobús. Clar, de com era això a com ha sigut enguany, per exemple, pues, jo que he estat veient any rere any, pues, veig una evolució molt gran, no? Perquè dices 15 persones que érem en aquell moment, enguany, per exemple, darrere de la pancarta de Compromís ja hi havia més de 750 persones. I això per a nosaltres és una gran satisfacció de veure que estem recuperant-ho. I no només això, no només hi ha més de 750 persones, sinó que també estava Ciudadanos, estava el col·lectiu Landa, estava un partit que s'hi usa un valencians, és a dir, hi havia pluralitat. Fins i tot Podemos va anar. No ho sé. Pues, i RTBB, que ja portava... Sí, RTBB, ja fa alguns anys que els treballadors de RTBB van... Y pues es que eso es el que habría de ser, ¿no? Y la tria le preguntaron a Ribó, ¿y qué le parece que le hayan insultado? Y bueno, pues están en el sudret. Si la cuestión no es limitar la libertad de expresión de ningú, la cuestión es que allí todo el mundo puga anar en els seus símbols, en els que ells se sent propis, en els que se consideren que són propis de la seva valencianitat, perquè el valencianisme és plural i no té per què deixar de ser-ho, i en aquest camí encara queda recorregut, però la qüestió és que pugues anar allí i no tindre por a que te peguen. Vull dir, és algo tan bàsic com això, no? Que en una democràcia hauria d'estar completament assumit. L'any passat se va gravar un vídeo que està en YouTube i va tindre prou de ressò i que encara enguany s'ha recuperat, i on se veu clarament, no?, la participació de Compromís i l'actitud d'aquestes organitzacions feixistes que intenten agredir constantment a la gent de Compromís que ha anat allí a manifestar-se. En qualsevol cas, i enguany, que també la regidoria on treballes, diguem, que ha sigut l'encarregada d'organitzar-ho, la qual cosa correcte. També, a nivell personal, també suposa que serà fins i tot emocionant. Sí, és la meva creu, el 9 d'octubre. Jo, quan estava en la part organitzativa, me tocava muntar, quasi tots els anys, junt amb altres companys, la participació de Compromís en el processó, i ara que estic en la regidoria, pues, me toca muntar l'acte institucional en companyia del regidor Pere Fuset, del 9 d'octubre, també. I suposa que també la satisfacció d'un 9 d'octubre sense incidents, entre cometes, tot, perquè s'ha vist després per internet i les notícies que la policia va detindre una persona, si no m'equivoco, en una navalla, no? No, era una pistola de descàrregues elèctriques. Un tàser i un tàser. Uh-huh. I tot això, deixant de banda aquestes xicotetes anècdotes, jo crec que podeu estar prou contents, no? Sí, a veure, nosaltres estem contents. Per exemple, gent que era el primer any que venia ens deia, però és que això... Per què esteu tan contents? Pues estem contents perquè sabem d'on venim i sabem el que era la processó fa 5 anys, que és el que estàvem parlant, i que ha sigut la processó enguany. Enguany ha hagut més gent que mai. Més de 60.000 persones han participat. Això se veia clarament. Alhora, inclús al final, en la mascleta, apareixia una mascleta de falles. Estava la plaça plena. Això abans no era així. Abans eren poques persones i eren els mateixos de tots els anys, aquest tipus de gent que ja vos estava comentant, no? Enguany ha anat molta més gent. I ha hagut... aplaudiments, hi ha hagut xiulits, hi ha hagut insults, hi ha hagut Ribó alcalde, vull dir, ha hagut de tot, ha hagut pluralitat, que és el que té que haver. I clar, si la policia fa bé la seva feina, que enguany l'ha fet, perquè
a estos grupuscles violents que queden i s'organitzen i queden i van en palos i en bates de béisbol, perquè aquestes coses passen en València, no? I s'han de dir i s'han de denunciar, no? L'altre dia vaig veure un vídeo de, bueno, ahir va ser, de Jordi Borràs, un fotògraf que va anar a Montjuïc a la manifestació feixista que feien els de Democràcia Nacional i tota aquesta gent, i el van amenaçar en directe des d'un megàfon, qui ve a Jordi Borràs que li meta una hòstia. I este home, pues, després el dugueren a TV3, i en TV3 estigueren una hora i mitja parlant sobre el problema del feixisme als carrers, no? I allí va eixir també el tema de València i del 9 d'octubre. Bueno, pues, ese problema està ahí i n'hi ha que abordar-lo, perquè ha hagut molta impunitat en l'extrema dreta. Vull dir, s'han ficat bombes en seus de partits polítics, com per exemple el Bloc en 2007, se va col·locar un artefacte explosiu en la seu del Bloc, i d'aquestes coses, mereixien en aquell moment una columneta xicoteta en el Levante. Això arriba a passar en el País Basc i obrir els telediaris de tota Espanya. Bueno, pues és que el terrorisme no és millor o pitjor depenent d'on ve, sinó el terrorisme és terrorisme, vinga d'on vinga, i s'ha de condemnar i s'ha de combatre. I el feixisme no és una opció política més, és una opció política que pretén acabar en totes les demés. I per tant no se pot tractar aquesta opció política com una més. N'hi ha que parar els peus a aquesta gent, no? I també quan veus a gent molt jove que està participant en estos grupuscles, i bueno, pues, ahí n'hi ha una tasca també de la societat d'educar, no?, els nostres joves i de fer que no caiguen en mans d'aquestes quasi màfies, no?, que se basen en l'odi basat en diferències, no? O sigui, les diferències han de servir per enriquir i mai per a enfrontar-nos. I tornant a la teua formació, tu eres politòleg, sí. I la teua estrena com a politòleg realitzant tasques de campanya electoral és a les eleccions europees de 2014, o fas alguna tasca anterior? Bueno, a veure, jo porto 10 anys militant activament, primer en el Bloc i després en Compromís. He participat en les campanyes electorals com a militant durant totes les contestes. Sí, no? El que ve a ser l'enganxar de cartells, sí, organitzar, sí, actes, repartir xicotet, pamflets, sí. Organitzar algun acte xicotet, exacte, una campanyeta de joves, alguna cosa així. La cosa ja més gran se dona en la campanya de les europees, que ese Compromís se presenta en una coalició amb el nom de Primavera Europea, amb altres forces com ECO, la Junta Aragonesista, i ahí tinc un paper, pues, bueno, de planificació, sobretot, no?, de planificació d'actes. El que passa és que allí no hi havia molta vessant politològica, no? No va haver molta estratègia en quant a fer números o fer estratègies més concretes de quin tipus de discurs n'hi ha que fer. Això canvia de cara a les municipals i autonòmiques, on jo assumís la coordinació de la campanya municipal, la campanya de Joan Ribó, la ciutat de València. I això sí que és un treball molt més elaborat, que comença precisament, només acaben les europees, faig tot un anàlisi de com ha anat la situació en València, un anàlisi per barris de la ciutat, i comença a extraure conclusions de com hauria d'enfocar-se aquesta campanya de cara a les eleccions locals, no? I al final, bueno, aquesta línia, de vegades és difícil, no?, que se te faça cas en tot. De fet, no sempre m'ha fet cas en tot, i jo he fet cas a altra gent que ha portat idees molt positives que han vingut molt bé, no? Però en general, diguem-ne, les línies generals sí que s'han respectat un poc la idea que jo duia, i per això estic molt satisfet, perquè clar, per a un politòleg, pues, dirigir una campanya electoral i que damunt d'aquesta campanya electoral acabe provocant que el candidat siga alcalde i que aquesta formació traga els millors resultats, pues bueno, és una satisfacció molt gran, i quan tu eres membre d'aquesta organització i tu te creus el projecte, pues més encara, no? Per tant, molta satisfacció. I que ens pots contar alguna cosa, perquè clar, igual n'hi ha estratègia que no pot ser pública de cara a igual si senten altres partits, però el que pots contar tu d'aquesta anàlisi per barris que has comentat, el fas en base als resultats de les europees. Sí, m'imagino que agafes els resultats de Compromís o inclús de partits d'aquest espectre proper i veus en quins barris està més fort, no?, per incidir en la campanya municipal, en principi. Sí, el que jo faig és veure el resultat per barris de totes les forces polítiques. I aleshores me dono compte d'algunes tendències, com per exemple que hi ha barris, que són els barris més poblats de la ciutat, i són, per tant, són barris que poden decantar majories, on Podemos ens ha superat. Clar, la primera lectura és, uf, que xungo, no?, de cara a les locals, pues que Podemos te supere en barris molt poblats, pues és un problema, no?, perquè després tindràs que competir en ells. Però clar, la segona lectura que hi ha en aquests barris és que Podemos puja, però Compromís puja també.
I Esquerra Unida puja també. O sigui, estan forts. O no sé, no pugen en tots, però estan forts, no? I aleshores jo identifique un espai que Pablo Iglesias, per exemple, en Podemos, l'anomena l'espai de ruptura, i jo l'anomene l'espai d'Esquerra Regeneració. I el que vinc a dir és que la política espanyola i valenciana ja no és una línia on hi ha dos extrems, dos pols, que són esquerra i dreta, sinó que és un plànol on hi ha quatre punts cardinals: esquerra, dreta, statu quo i regeneració democràtica. I en l'espai de l'esquerra i l'esquerra, regeneració democràtica, és cap a on està caminant la majoria de la població. La majoria de la població s'està escorant cap a aquest espai. Per tant, i això se veu precisament per què? Perquè aquestes opcions que estan ubicades ahí, que són Podemos, Compromís i Esquerra Unida de les Europees, se mantenen fortes o creixen. I això genera ahí un espai del voltant del 30% del vot, que jo dic, si a nosaltres fem una campanya tocant determinades tecles, per dir-ho així, i se centrem en aquests barris, a banda dels barris on ja estaven forts, el que podem aconseguir és ser la força hegemònica dins d'aquest espai, i com aquest espai està en creixement, això suposarà que nosaltres serem un competidor seriós al Partit Popular de Rita Barberà. Això, diguem-ne, se complica un poquet quan sorgeix Ciudadanos. És un, diguem-ne, un element que no s'esperava que aparegués en el tauler. En ICEIS, Ciudadanos sí que estaria en regeneració, però no en Esquerra, no? Per dir una forma. Exacte. Per la gent estaria, que mos senta que se faça una composició Ciudadanos seria, diguem-ne, la dreta regeneradora, no? I ahí ja podem entrar a valorar, a discutir si Ciudadanos és més de dreta o menys, o si és més regenerador o menys. Però hi ha una percepció generalitzada de que Ciudadanos és un partit moderat, de centre dreta, i que ofereix algo nou. Això és una percepció generalitzada, no? I per tant, està ocupant d'aquest espai de la dreta regeneradora i intentant tirar de l'electorat cap a aquest espai, no? Uh-huh. Això distorsionava un poc el tema, però clar, al final el trasbassament de vots de Ciudadanos vindria sobretot del PP i del PSOE. A nosaltres no ens anava a afectar tant. Per tant, l'estratègia no se modifica massa. L'única cosa és que quan parlem de Ciudadanos, pues, nosaltres en campanya, per exemple, pues, per a diferenciar-nos d'ells, parlem de que ells són un producte de laboratori, de que nosaltres som el partit de la ciutat, som el partit que coneix els problemes reals de la ciutadania, i fem ixe binomi, no? Igual que ho fem també en Podemos, per exemple, no? Perquè nosaltres tenim elements que ens apropen a Podemos i n'hi ha elements que ens diferencien de Podemos, i per tant n'hi havia que posar en valor allò que estava funcionant està funcionant, perquè són les necessitats que té ara la gent, que és la necessitat de polítiques socials, la necessitat de que s'acabi amb la corrupció, la necessitat de una regeneració democràtica, més participació, etc. Tot això ho condensem, ho tenim, i a banda som el partit de la ciutat, som el partit que té els lideratges més interessants, que més possibilitats tenen de que aquest canvi siga possible, no? I tota aquesta combinació, juntament amb la campanya en contra que ens fa Rita Barberà, perquè Rita Barberà ens ajuda a treure el resultat que hem tingut, quan ens acusa de ser nosaltres els que estàvem darrere de les botigueres, de les parades dels mercats, que eren de, segons ella, eren de Compromís. Sí, va contribuir a polaritzar el vot entre Rita o Ribó, per dir una forma. Exacte. No? Nosaltres ho intentarem al principi en el Rita Leaks, i va anar molt bé, i ella ho acaba de redonir en esta estratègia de polaritzar, no? De dir, si, o jo o Compromís. La gent digui, pues vale. Que de fet, l'última enquesta, no sé si és CISO, Levante, Mecatín Valenciano, el lideratge de la capital, el més valorat és Joan Ribó, i el menys Rita Barberà. Exacte, correcte. Un regal de Rita Barberà, sí, dir, sí. O jo o l'altre, sí, perquè, sí, òbviament, la gent no volia Rita Barberà. Exacte. I una vegada ja han passat les eleccions, m'imagino que també feu un anàlisi de com ha anat en els barris que s'ho ha enfocat més, no? Sí. Si s'han acomplit els objectius, no? Sí, a veure, no hem pogut fer encara un anàlisi massa acurat, perquè no hem tingut temps, no? Perquè quan han passat les eleccions ens ha vingut damunt la gran responsabilitat de governar. Clar. Però sí que se pot fer un primer anàlisi sí que vam fer, i el que veiem és que efectivament l'estratègia havia funcionat. D'aquells barris on s'havien centrat i els llocs on no havíem anat a fer més campanya, ha sigut després en els llocs on més hem crescut nosaltres, o l'espai Esquerra Regeneració ha estat més fort, no? Per tant, i a més, és que jo vaig agafar, perquè el Levante publicava per barris els resultats, i jo tenia el meu mapa de campanya, no? I tenia al costat el mapa de què publicava el Levante. I hi havia una concordància brutal entre el que nosaltres havíem planificat i el que després va eixir, no? Per tant,
crec que l'estratègia va ser encertada, la campanya va ser bona, van fer una campanya molt de carrer, molt propera, i això va fer que resultats foren, pues, és que van ser, que van un 23,59% de vot a Compromís en la ciutat de València, que això era impensable fa només uns mesos. No? I ara que has parlat que vau, no heu pogut fer l'anàlisi complet perquè teniu la gran responsabilitat de governar, quina valoració podries fer-nos dels primers 100 dies que portes en la regidoria de cultura festiva, que és la que ens has comentat que estàs treballant actualment? Pues a veure, que jo faci una valoració dels 100 dies és un poc, no té molt de sentit perquè jo estic dins. Clar, i, pot ser un poc sesgat. No puc ser objectiu perquè en realitat tenim molta faena, governar i la regidoria t'absorbeixen molt, el teu temps el dediques a això i és difícil abstraure's, ara ja se torna quasi impossible abstraure's des de fora i intentar veure des de fora. Què ens arriba? Pues ens arriba, per exemple, que hi ha mesures que han agradat molt a nivell de l'Ajuntament, com per exemple que s'obliga al balcó, bueno, no només el balcó, sinó l'Ajuntament, que l'Ajuntament siga la casa de tots i la gent puga entrar i puga visitar-lo. Hi ha altres mesures com de transparència, de participació, que s'està començant a treballar en temes de participació, el tema de refugiats, que en seguida ens hem volcat per a que això fora possible. És a dir, hi ha una sèrie de factors que s'han fet i que nosaltres pensem que van en la línia adequada i que la gent està, pues, satisfeta, no?, en general en este treball, que està sent molt intens. Què passa també? Que nosaltres, clar, arribes a un lloc on està governant un partit durant quasi 25 anys i n'hi ha unes dinàmiques i n'hi ha unes maneres de treballar i de funcionar que ja estan molt viciades, que ja porten molts anys, i tot això canviar-ho costa. I, a més, assumixes també un pressupost que és el del govern anterior, no? El pressupost de 2015 és el pressupost del Partit Popular. I en aquests marges, de moment, s'estem movent. De cara a l'any que ve, pues, ja el pressupost ja el decidirem des del govern i podrem aprofundir en aquelles coses que veiem que són més importants. Pues, podem parlar de tema de neteja i temes socials i tema de mobilitat. Jo crec que són les tres coses que València més urgència té, no? I parlant també de l'èxit de moltes propostes, parla'm també un poc de les províncies o de l'ABC i del Mundo. I de... Ah, bueno, no, clar, nosaltres estem en una regidoria que és molt... que dona moltes satisfaccions, però també és molt complicada. Dona moltes satisfaccions perquè ixes molt en premsa, perquè en València les festes tenen un pes molt gran, les festes són un element vertebrador de la ciutat, importantíssim, jo diria el més important, i això fa que hi hagi molta gent pendent de què fa i què diu el regidor de festes i què fa i què diuen des de la regidoria de festes. Això està molt bé, però també tens la contrapartida, no? I és que de vegades la premsa no és tot lo... No, anava a dir objectiva, però la paraula no és objectiva, no és tot lo fidedigna que hauria de ser, no? I te trobes moltes vegades que cada pas que dones has de desmentir el pas que no has donat, perquè si anàvem a carregar les mascletes, anàvem a traure les falles fora de València, no sé, s'han dit tantes barbaritats. Sí, sí, res. Moltes. Sí. Les províncies estan en modo Malia Consuló Reina dels 180. Sí. Jo vaig veure que va trobar notícia de que ara no posen la lletra en el himne en els actes fallers perquè no estan d'acord en la lletra, i veus vídeos de fa 4, 5, 6 anys i no se posa la lletra, no s'ha posat mai l'himne amb lletra, per posar un exemple de... Deu, fins on arriba la campanya de les províncies, sí, o de mitjans similars. La lletra en el himne, en els actes fallers, bueno, concretament en el de la Fonteta, que és l'elecció de Corts, no havia sonat mai, però almenys, bueno, en els últims, no sé, els últims 10 anys, no sé exactament quants, però era tradicional que sonara l'himne instrumental. I n'hi ha gent que ha volgut fer d'això. De fet, Pere, quan va a debats en casa dels fallers i tal, li diuen, però per què ha visitat la lletra de l'himne? No, és que nosaltres no hem llevat la lletra de l'himne. L'himne era instrumental ja d'abans. En tot cas, demana-nos que fiquem la lletra, no, que no la llevem perquè no l'han llevat. No sé, però és un poc l'estratègia que està utilitzant la dreta. Això és bona senyal. Vull dir, quan l'oposició, l'única cosa que pot dir de tu són mentires, exageracions i tot sobre temes de la llengua, la bandera, els himnes, la unitat d'Espanya, la independència de Catalunya... Vull dir, què fa l'Ajuntament de València parlant de la independència de Catalunya? Jo sé que és un tema que preocupa a molta gent, però és el foro, l'Ajuntament de València, per atraure aquest tema? Nosaltres tenim que condemnar o recolzar o donar suport o... Bueno, no sé fins a quin punt. Jo crec que ens han votat per a que fem altres coses, no? I aquestes coses és les que està treballant el govern, però l'oposició s'empenya un poc en reconduir el debat a aquest camp, no? Al camp dels sentiments. Perquè tenen la sensació de que en València sentimentalment és, diguem-ne,
contrària a l'esquerra i contrària a certs postulats del valencianisme, etc. I volen aprofitar-se d'això per a fer una oposició. Però jo crec que no és una bona estratègia, perquè nosaltres anem desmuntant mites, al final, no? Vull dir, quan tu te diuen, no, és que són catalanistes, i va el senyor Ribó en la senyera passejant-se per València i prenent València de senyeres i prenent de cartells de senyeres i vinga senyeres i... No sé, o sigui, és que se cau pel seu propi pes, no? Al final, com mouen tant el fantasma, i al final la gent diu, el fantasma no és tal fantasma. I pense que és una estratègia errada, perquè avui en dia, i més quan el govern tens a Compromís i tens també el PSOE, que està en esta línia, per exemple, d'enfocar la qüestió, per exemple, del finançament, no? S'enfoca com hauria d'haver-se enfocat sempre, no? N'hi ha un problema que tenim, que és el tema del finançament, que és que tenim més competències que recursos per a dur a terme aquestes competències, no? I per tant tenim un problema amb el govern central. Pues és que això és el plantejament, no? Això és el plantejament del poble valencià i el govern central. Clar, quan ells s'enfoquen, quan diguem-ne el govern està enfocant-ho així i l'oposició està enfocant-ho d'uns valencians contra altres i de la divisió i el lío, pues no sé fins a quin punt això és interessant, no? Per a ells. Perquè si el govern està dient, ei, anem a deixar-nos d'ideologies ara en aquest moment, que hi ha un problema més important, un problema que ens afecta a tots, que és que sense recursos adequats no podem tindre estat de benestar. Això és una cosa que ens uneix a tots, no? Anem a anar en aquesta línia que ens uneix. I l'oposició està fent discurs de desunió i d'enfrontament. No sé, jo crec que s'han equivocat de temps, s'han equivocat d'estratègia, i això ja no funciona com funcionava, perquè ni existeix l'amenaça ni existeix l'interès per part de la ciutadania, no? Estàs escoltant La Represa, un programa de Trellat. Molt bé, moltes gràcies, Amadeu, per totes les coses que ens has contat. I ara anem a parlar també un poc de la teua primera obra, podríem dir, no? L'òpera prima. Sí. Un llibre de divulgació, podem dir? Sí, de reflexió, de... No sé, és un llibre en el que m'he desfogat, no? I he dit tot el que pense que tenia que dir sobre l'estratègia que ha de seguir el valencianisme davant d'una societat com la valenciana, que crec que moltes vegades el valencianisme està molt desconnectat del pols del poble, no? I de la societat. I a vegades el valencianisme ha pecat de ser d'il·luminats, no? Tu estàs allí, en una llumeneta, allí davant, i el poble està així. I el poble necessita que tu estigués així, en ell. A lo millor un passe per davant, en la llumeneta, perquè te vagin seguint. Però si estàs allà, te vas a quedar allà i te vas a quedar tu soles. I un poc, este llibre del que parla és... De com entendre la identitat nacional i la identitat... Sí, la identitat nacional, de manera que aquesta manera d'entendre la identitat nacional ens siga útil per a transformar la nostra societat, no? I per a avançar cap a una major consciència, i per això parlo de valencians conscients, cap a una major consciència, no perquè siga... vull dir, al final és una qüestió sentimental, no? O sea, no perquè siga millor sentir-se valencià que sentir-se una altra cosa, no? Sinó perquè... per al nostre dia a dia, per al nostre benestar, per al nostre la nostra qualitat de vida, de vegades pot ser sentir-se valencià és útil per a aconseguir coses, no? I això és un poc el missatge que vull transmetre en el llibre. També és de veres que el llibre està molt enfocat cap a... És un poc d'autoconsum, no?, que ho parlàvem abans. És molt enfocat a iniciats, no?, a gent que ja ha sigut picada pel cuquet del valencianisme i que diguem-ne, jo intente donar eines i donar instruments. Primer, en la primera part del llibre és un anàlisi de la realitat, un anàlisi de la realitat identitària del poble valencià, de com el valencianisme ha enfocat la qüestió de la identitat i la qüestió d'Espanya, sobretot, no? Perquè el llibre se diu El valencianisme enfront d'Espanya, que és un nom que pot resultar un poc polèmic, pot ser per la traducció seria El valencianisme frente a Espanya, i és un poc jugar en el doble joc, no? De estàs enfront,
perquè t'oposes a certes coses, però també estàs davant per a poder analitzar-les, no? Per a poder mirar-les des de lluny i poder analitzar-les. I jo crec que en l'estratègia valencianista no se pot estar contínuament defugint el conflicte identitari i no se pot estar contínuament obviant Espanya, perquè Espanya és la identitat hegemònica de la societat valenciana. I aleshores, si tu això vols canviar-ho o vols reconduir-ho o vols matisar-ho, hauràs de parlar d'Espanya i de quina és l'Espanya que tu planteges i hauràs de fer que la identitat siga per força una qüestió, una escala de grisos, no un blanc i negre, perquè si és un blanc i negre, ho tenim negre. Sí, de fet, me sembla molt curiós això del blanc i negre que comentes, perquè el títol ja de per si és prou cridoner, no? O sigui, valencians de front d'Espanya. El valencianisme en front d'Espanya. El valencianisme de front d'Espanya, que això ja suposa també, no? En certa manera, no sé jo si dir-li conflicte o com a mínim una doble visió, i si els valencians, com tu bé has dit, som espanyols, no, jo no vaig dir ni que ens sentim, o que no ens sentim, directament som espanyols, no sona això molt independentista, això de valencianisme front a Espanya? A veure, el títol, jo això vaig estar parlant en Vicent Flor, que és el que m'ha estat tutoritzant un poc el llibre, perquè el llibre se fa a través de la Fundació Nexe i ell ha sigut un poc el tutor. I Vicent me deia, Amadeu, i aquest títol, per què no li fiques els valencians i Espanya? O jo què sé, o el valencianisme i Espanya. És que, no, volia aquest títol. Volia aquest títol perquè el que vull provocar és una reacció. Una reacció de... A veure què diu este, no? I al final és això, vull dir, al final és una qüestió de que enfront de significa també, significa moltes coses, no significa estar enfrontat a, que també significa, no? Entonces és un poc aquest xoc de paraules, d'estar enfront de per a poder analitzar-ho i veure-ho bé, i també estar enfront d'Espanya en quant a certa manera d'entendre Espanya, no? No Espanya en si, sinó certa manera d'entendre Espanya i l'espanyolitat. Doncs molt bé, anem a posar-se ara davant també un poquet davant d'Espanya, més que enfront, que potser sona un poquit malament. Per exemple, una cosa que podem veure, que és el que deia jo abans, que és que els valencians bàsicament ens sentim espanyols. Sí. No? Per exemple, quan pregunten sobre el sentiment de pertinença, a banda d'una doble fidelitat tant a Espanya com a València, també sorprèn un salt índex de sentiment de no més espanyol, o més espanyol que valencià. Per exemple, si comparem... ens sentim menys espanyols que Múrcia, però per exemple, també més espanyols que les Illes Balears, que potser tenen una situació més pregut a la nostra. Sí, sí. El País Valencià, la Comunitat Valenciana, el Regne de València, com vull gaudir-li, és una de les comunitats autònomes, un dels territoris, on el sentiment d'espanyolitat, el sentiment de pertinença espanyola està més arrelat, no? I, per tant, el valencianisme no pot obviar aquesta circumstància. I jo penso que ha hagut durant molt de temps una actitud d'obviar o de circunvalar aquesta realitat, no? I des del valencianisme també s'ha oferit sempre una idea d'Espanya, de que Espanya, pues, és la Castella ampliada, és un estat centralista, és un estat que no accepta la seva pluralitat, que segurament moltes d'aquestes crítiques jo les puc compartir i tots els temes sí les poden compartir, però el poble està ahí i el poble se sent espanyol, no? Entonces anem a adequar la nostra manera de funcionar, el nostre missatge, els nostres conceptes que utilitzem, els marcs cognitius que despertem en la gent, però sense perdre de vista això, no? que el poble té aquest sentiment de pertinença. Entonces, una de les coses que planteja, per exemple, és el de la identitat líquida, la valencianitat líquida, que dic jo. El capítol se diu Moros i cristians, la valencianitat líquida. No? I al final, jo me plantejo una cosa. Una persona pot anar a un concert d'Obrint Pas per la nit i el dia següent al matí i veure un partit de la selecció espanyola i disfrutar les dues coses? Jo crec que sí, i jo crec que això està passant. I jo crec que quan la selecció espanyola va guanyar... bueno, és que no m'agrada de futbol. Va guanyar, exacte, l'Eurocopa i el Mundial, a mi em va sorprendre veure molta gent valencianista celebrant-ho. I em va sorprendre perquè al final te xoca, no? Perquè al final sempre se planteja la identitat com una qüestió... La identitat nacional se planteja com una qüestió de o eres d'un o eres d'altre. O sigui, no pots estar enmig. I això, teòricament... i a nivell científic de la ciència política té la seva explicació, perquè sobre un territori no pot tindre sobirania més d'una nació. O sigui, en un territori sobre una població només una nació pot tindre sobirania. Sí, però és que ahí estem parlant a nivell teòric, però a nivell pràctic quina és la realitat? Pues la realitat és que un senyor que ha nascut en Buenos Aires, que viu en Bilbao, pues n'hi ha vegades que se sent vasco, n'hi ha vegades que se sent espanyol, n'hi ha vegades que se sent argentí, i això no li genera un conflicte, sinó que utilitza la identitat,
La identitat no és una cosa de la que no pot defugir, que està obligat a tindre esta i no pot tindre l'altra, no? Sinó que és, al final, un instrument que les persones utilitzem en segons quins moments. I així és com hem de tractar la valencianitat, no? I la identitat dels valencians. Aleshores, quan, no, és que jo me siento espanyol, pues vos te sientes espanyol perfectament, no hi ha ningú problema. Però ara tenim un problema damunt la taula, que és el finançament. I si nosaltres pensem com a espanyols, no anem a tindre mai aquest millor finançament. Ens toca ara pensar com a valencians. I després vostè sentís que tot l'espanyol que vulga. No és una qüestió de sentiment. Cadascú que se senta com vulga. Llibertat per a sentir-se com vulguem. Però anem a fer un projecte que siga integrador, que englobe totes les maneres d'entendre la identitat i també que aquesta identitat siga plural i tinga, diguem-ne, efectes positius i que no siga enfrontar identitats. Per exemple, una frase que em va dir un bon amic que m'agrada molt per a descriure sociològicament el País Valencià és que els valencians en general són nacionalistes però no ho saben. I vull dir, i això es pot explicar perquè en un territori on la gent se sent tan espanyola sí que té ni un espai molt important per a un partit propi, que va tindre un 18% en tot el territori. I vull dir, i ese nacionalisme que és nacionalisme però no usant no té per què ser un independentisme, sinó un nacionalisme entès com voler lo millor per a la teua terra, però no enfrontar altre o enfrontar altre, sinó com defensar lo teu, però no tindre que trencar. És la idea que pense jo que pot descriure com se senten molts valencians, no? Jo no sé si la compartisses en certa mida. Sí, a veure, la compartis en certa manera, però, per exemple, a veure, quan parles, per exemple, de nacionalisme, i una cosa que dic en el llibre és que hem d'anar molt en compte i que hem de tindre present l'ús que fem dels conceptes. Avui en dia, la paraula nacionalista està pejorativa. Per al 90% de la gent en el País Valencià i fora, tu dius nacionalista i ells pensen en ETA i en Hitler. El marc que t'evoca és ixe. Per tant, i després una cosa que estareu també d'acord amb mi, tan nacionalista sóc jo com és un espanyol. Vull dir, sí, jo, clar. A mi em fa molta gràcia quan una persona que va en una pulsereta a la bandera d'Espanya, que té en el Facebook una foto de la bandera d'Espanya i només fica coses que orgullosos de ser espanyol, no sé què, me diu a mi que jo soc nacionalista, que agafe la senyera una vegada l'any si l'agafe. No? Entonces, al final, nacionalistes som tots. Però la qüestió és que hi ha un marc dominant, un marc cognitiu dominant, que és el de l'espanyolitat, no? I a més, és un marc que és molt constrenyidor, perquè només dona una visió de lo que ha de ser l'espanyolitat. I aleshores, en el llibre, el que jo plantejo és que deixem d'utilitzar aquests conceptes que no ens són útils i comencem a utilitzar conceptes que ens siguin més útils. I comencem a intentar desmuntar certs marcs d'este status quo espanyolista en el qual n'hi ha una única visió de cada cosa, no? Vull dir, Espanya té eixa... no Espanya, l'espanyolisme té eixa tendència a empobrir la pluralitat, no? O sigui, Espanya és PP o PSOE, és el País o el Mundo, és el Madrid o el Barça, i ja no n'hi ha res més, no n'hi ha més coses. I això no és roïn, que n'hi hagi més coses. Igual que n'hi ha gent que fa turisme per anar a fer-se un lechazo a Astúries, i això passa, un pulpo a la gallega i se'n va a tal, i n'hi ha molta gent que fa turisme perquè li agrada la pluralitat gastronòmica que n'hi ha a l'estat i se'n va allí a dinar. Pues igual, això, si aquesta pluralitat l'entenem com algo positiu, per què no podem entendre com algo positiu la pluralitat lingüística cultural, per exemple? Pues és aquesta manera de pegar-li la volta, de que la identitat estiga al servici de les persones i no les persones al servici de les identitats. Heu comentat coses, jo trobo que molt interessants, no? Heu parlat del sentiment de pertinença a Espanya i també dels discursos, a lo millor, hegemònics sobre què és Espanya. Heu parlat sobre el valencianisme entès com a voler lo millor per a un poble. I també heu parlat també de moltes coses relacionades també, a millor, fins i tot en l'economia. La meva pregunta seria, a vostè, com a valencià conscient, com explicaria, pot ser, que n'hi hagi gent que continua, a lo millor, votant per opcions que no és tan important el major benestar econòmic a València. I estic parlant, per exemple, de partits polítics que hem vist que no han sigut, a lo millor, tots els fems que podrien ser demanant un millor finançament o... Bueno, aquesta pregunta jo crec que se l'hem fet tots, no?
però si està, si els fets estan ahí, no? Això està passant i què passa? Que la gent no ho veu, no s'ho donen en compte. Com pot ser, i això ho hem preguntat tots, després d'aquestes eleccions, com pot ser que el Partit Popular encara avui siga el partit més votat? Bueno, pues això, això també, d'això també parlo en el llibre i es tracta de que ens equivoquem quan pensem que la gent vota en funció dels fets. La gent vota en funció, o sea, en funció d'allò amb el que s'identifica, val? I per tant la identificació i per tant la identitat té un paper molt important a l'hora de decidir el vot. I quan tu li dius a una persona que ella se sent del Partit Popular, per dir-ho així, no? I, ja és part... I tu li comences a parlar de la corrupció, del finançament, tal. Són fets, estan ahí, li ensenyes un diari i dius, mira, és que nos estan emportant-se diners, o mira, és que no estan defensant els diners dels valencians, o no, és que aquests fets reboten en el marc cognitiu que aquesta persona té fet. Entonces, lo que n'hi ha que atacar, entre cometes, no? Lo que n'hi ha que fer és modificar aquest marc cognitiu, canviar-lo per un altre. Aconseguir penetrar en la ment d'aquesta persona perquè aquesta persona pugui començar a qüestionar-se les coses. A ser, no? Crítica, no? Per dir-ho forma. Sí, sí, sí. Però llançant els fets, ficant-los damunt la taula, això no canvia res, no? Perquè, per exemple, el blog porta ficant sobre la taula que n'hi havia una bombolla immobiliària des de l'any 2000 o 2003. Porta dient, això és una bombolla immobiliària, això va esclatar, i què? Ha servit perquè el blog arribarà a algo? En aquell moment, no, no. Perquè no és això, perquè la gent s'identificava en un model i en una manera de funcionar que la identificaven en el Partit Popular. I, per tant, és això, no? El que n'hi ha que fer, no? Entendre que així estem jugant a nivell cognitiu, a nivell de les consciències de la gent, i que és a aquest nivell el que n'hi ha que treballar, i que això, hi ha instruments, que en la segona part del llibre jo parlo de quins són els instruments per a canviar això. Pues, per exemple, me va ser el Lakoff, que és un neurolingüista, que va escriure No pienses en un elefant, un llibre molt de renom, i bàsicament ell planteja dues maneres de fer això. Una és a través del llenguatge orwellià i una altra és a través del remarcat. El llenguatge orwellià seria agafar els mateixos conceptes que té l'adversari i pegar-los la volta i adequar-los al teu missatge. Per què? Perquè al gastar els conceptes que ja té la força hegemònica, la gent entén. Per exemple, si estem parlant d'espanyolisme i valencianisme, pues España gasta molt lo de españoles de bien. No queremos que haya comunidades con privilegios. Paraules privilegios, chantaje, balcanización. Són conceptes que la gent enseguida entén perquè encaixen perfectament en aquest marc. Si nosaltres agafem aquests conceptes i li peguem la volta, diguem, per exemple, també gasten el concepte de solidaritat. Tu dius, els valencians, que sempre hem sigut un poble lleial, i això tot el món ho entén, perquè els valencians són lleials a Espanya, o no? La majoria de la gent diu, nosaltres no som com els catalans, som lleials. Els valencians, que han sigut sempre lleials, ara estem rebent una deslleialtat per part de Madrid. I aquesta deslleialtat està fent que el sistema siga insolidari. I és insolidari perquè hi ha unes comunitats com Extremadura, Cantàbria, que són més riques que nosaltres i estan rebent diners nostres. Per tant, s'està privilegiant a unes comunitats en contra d'altres. I n'hi ha una sèrie d'espanyols entre aquests valencians que estem sent perjudicats per això. Bueno, doncs ja estàs plantejant tot d'una altra manera diferent, que segurament a una persona que no és valencianista i no li preocupa aquest tema, comença a preocupar-li i diu, escolta, és que jo no vull que això, per què? Doncs perquè hi ha riesgo de balcanització i de fractura. Si tu estàs sent injust a l'hora de repartir els diners, això no convida a la convivència. Entonces, si tu expliques el mateix fet, però l'expliques d'una manera que una persona més pedagògica, identitàriament espanyola, puga entendre, pues això és una manera d'entrar en el seu camp, no? D'entrar en la seva manera de pensar, d'acostar-te a la seva manera d'enfocar les coses i d'entendre el món. I després l'altra cosa seria el remarcat, no? Que estem parlant de finançament, pues ells t'ho voldran dur al tema identitari, no? Te voldran dur, és que los valencianos que queréis ser como los catalanes, por tener dos lenguas no tenéis por qué tener más financiación, tal. No és remarcar-ho, és dir, no, és que jo no vull, jo tinc així unes competències, que són educació, sanitat i serveis socials, i me falten diners, i aquests diners me'ls has de donar tu, perquè si no, jo tinc que tancar escoles, tancar hospitals, i això, per exemple, Mònica Oltra, va haver una intervenció molt bona que li deia, que va dir, jo li demano al ministre Montoro que me doni la llista en els noms i cognoms dels xiquets als que tinc que tirar d'escola, que me la doni, i jo ho faré. És enmarcar-ho d'una manera diferent, no? Jo penso que això és una altra de les ferramentes que tenim.
Bé, sense acabar el temps, moltes gràcies, Amado, per haver vingut ací. A vosaltres. Has dit coses molt interessants i jo crec que els nostres oients agrairan que t'hagin convidat. I per últim, recordar que el teu llibre es diu Valencianisme... El Valencianisme en front d'Espanya, que està ara un Verkami per a treure diners. Qui vulgui pot entrar a la pàgina web de la Fundació Nexe i ahí estarà l'enllaç al Verkami, que és un micromecenatge, per a qui vulgui pugui aportar diners per a finançar el llibre. Perquè el llibre ha estat publicat, diguem, en col·laboració amb l'Associació Cívica Triangle Blanc, Fundació Nexe. Sí, en Fundació Nexe és el, diguem-ne, la plataforma a través de la qual s'ha edit el llibre. Molt bé, doncs moltes gràcies. Esta recomanació literària, on trobareu reflexions com les que avui ens has oferit i... Per la meva banda, només que acomiadar-me. Sí, per la meva banda també, moltes gràcies i estem molt agraïts a tots els que ens esteu seguint en esta aventura que hem començat fa poquet. I també convidem a Madu Mezquida per si vol tornar un altre dia a continuar aprofundint. Jo encantat i vos desitjo molta sort en esta aventura. I una vegada ho hem parlat que fa falta que en els mitjans de comunicació tinguem més presència, discursos alternatius, i per tant jo vos aplaudisc i vos animo a que continueu en esta línia. Moltes gràcies. Moltes gràcies i fins la pròxima setmana.